alegria. Alegria sí, perquè tinc el dia lliure, però bon dia. Està xip-xap avui, fa una mica de gris, però bueno, sembla que per la tarda segur que s'anima una miqueta més. I aprofitant que tinc el dia lliure, me'n vaig a descobrir una zona nova d'aquí de la ciutat de Sydney. Però abans d'ensenyar-vos aquesta zona, com sempre faig una estona al gimnàs, així que ens veiem en seguida. Bueno, doncs entreno ja acabat i vaig agafar el bus per anar a direcció al districte de Hunters Hill, que està passat Drummoyne, que és com si diguéssim la part oest i una miqueta... Bueno, no, part oest directament de Sydney. I es veu que l'altre dia va sortir publicada una enquesta amb els millors barris per viure a tot el país, a Austràlia. I va sortir Hunters Hill com el tercer o quart millor que està aquí, a Sydney. I he pensat, pues, d'anar a visitar-lo i així poder corroborar i veure si de veritat és o no és un dels millors barris per poder viure-hi. Així que vaig agafar el bus i acompanyeu-me amb mi per descobrir aquest nou districte. Doncs bueno, ja he arribat a la zona de Hunters Hill i la veritat és que el trajecte no val molt la pena fins que arribes aquí, però una vegada arribes a aquest districte ja veus que té un altre encant, té un altre ritme, no? És com tot molt més casetes, unifamiliars, com tot molt més familiar i molt més comunitari. I bueno, ja després de baixar el bus m'he anat directament a Boronia Park, que he vist que en aquest districte hi ha com dos parcs que estan una a cada part de la zona i bueno, doncs començarem per aquí i a veure què trobem per aquesta zona. No sé molt bé per on estic anant, perquè com sempre no miraré el Google Maps. Bueno, potser en algun moment el miro per saber molt bé on estic i poder-me orientar, però bueno, la idea és no mirar Google Maps i poder descobrir així llocs a l'atzar. I com sempre no agafo Google Maps, doncs he agafat un camí que hi havia anar en aquest parc i la veritat és que era un camí que no et portava a cap lloc. Arribes aquí al final i us ensenyo les vistes d'on estic ara. Com que són gairebé les dues ja, aprofitaré, i aquí que hi ha unes taules i un banc, aprofitaré de mentre i dinaré una miqueta. La veritat és que he fet una retirada ràpida d'aquest lloc perquè estava ja que, sincerament, és que no hi ha absolutament res. O sigui, aquest tros ara per on estic caminant, doncs sí que és xulo, no? Mireu el verd que hi ha. A part d'això és que no hi ha absolutament res, però bueno, anem a mirar una mica l'altra zona i tota la zona del districte de Hunters Hill. La veritat és que gairebé tots els districtes que són així com mínimament grans tenen aquests estadis que són del futbol australià que tenen aquí i del críquet, que sincerament el críquet no sé quina gràcia li veuen, però clar, que tu puguis entrar en aquests camps així públics que després es fan servir per competir o el que sigui i que puguis entrar gratis, ostres, és que és una passada. Doncs ara ja estic a la zona més residencial d'aquest districte on hi ha una mica més de cotxes, més de moviment, perquè penseu que tots els districtes tenen com un carrer principal on estan totes les botigues i després un altre que és com perpendicular a aquest, que és on acostuma a haver-hi més jaleillo, no? Però bueno, ja es nota que estan tot molt més casetes, amb els seus jardinets, les seves plantes, els seus arbres i tot, i la veritat és que aquest districte sí que comença a tenir més alegria que quan he estat al parc aquell, la veritat, no tenia absolutament res. Crec que estic començant a entendre perquè diuen que és el millor barri per viure allà. La veritat és que la zona és maca, però ostres,
no hi ha absolutament res, estic caminant així. A llocs aleatoris, la veritat és que l'únic que són és cases, cases, cases i més cases, i quan arribes al carrer principal, cotxes, cotxes i més cotxes, però si no fos per això, sincerament, de moment no hi ha absolutament res. Això sí que és una que xoca molt. Nadal a l'estiu, tot decorat de Nadal que transmet com fred i tal, i jo vaig amb màniga curta, pantalons curts, de locos, això. El que sí que és xulo és que està ple de jacarandes. La jacaranda és un arbre que hi ha només en aquesta ciutat, bueno, crec que només és en aquesta ciutat, que només té una durada molt determinada durant l'època de primavera, i és que les fulles són totalment de colors liles i tenen aquests arbres una quantitat de fulles abismal. Llavors dona un contrast, que és el que us explicava ara, no? De Nadal, que transmet això, no? Per nosaltres fred, estar a casa i tal, i aquí és com totalment el contrari, no? És estiu, màniga curta, estar al carrer, tot ple pues això, no? Pues els arbres estan a rebentar de flors i és un contrast bastant xulo. La veritat és que estar aquí és com si us féssiu una idea, com si estiguéssim a Valldoreix, no? És com si estàs en un poble totalment diferent, però estàs dins d'una ciutat. A veure, sí, és maco, la veritat puc entendre que al final aquestes enquestes es valoren sempre en funció d'uns criteris, no? Pues suposo que tipus de vivenda, proximitat amb les escoles, hospitals, oportunitats, etc, no? Però, sincerament, jo crec que per segons de quins tipus de famílies pot ser un barri molt bo, però és que veritat, per altres, com per exemple ara jo aquí, això està molt mort, la veritat. Doncs al final el que estic fent és anar caminant del parc a l'altre. Us ensenyo una foto de Google Maps perquè així us feu una idea. Jo he començat el parc que hi ha aquí ubicat més a l'esquerra i el que estic fent és creuant tot Huntersville fins a arribar a aquest altre parc que està doncs, a la punta del tot, i és on està doncs, la bahia, amb Parramatta River, hi ha ferris i tal, i jo crec que des d'allà tindrem unes vistazes al Harbour Bridge que valdran la pena. Mireu, crec que he trobat el millor símil de comparació amb Barcelona. És com si estiguessis ara mateix a la zona de Pedralbes, allà, com es diu el carrer, Avinguda Pearson, tota aquella zona que tu saps que allà són cases, que hi ha virutilla, hi ha panoja, però clar, no les pots gravar perquè estan com altes, són com tapadetes, perquè m'entengueu. Llavors, clar, normalment en els altres districtes sí que són casetes, però estan com molt més a nivell de terra, no a nivell de terra, sinó que són com les portes estan obertes i tal, i no passa absolutament, però clar, aquí quan veus que estan també com a nivell de terra, però els xipresos són més alts, les portes són una miqueta més altes, plenes de fulles i tal, això és que d'alguna manera és com si es protegeixin perquè saps que tu aquí hi ha diners, aleshores no m'estranya que sigui considerat com un dels millors districtes per poder viure-hi. No us estic gravant molt de les cases i tal perquè és que de veritat és molt descarat si us les ensenyo, perquè m'hauria d'estirar com el braç i tal, i es passen cotxes i és molt descarat. Però totes les que puc, creieu-me que us les estic gravant, i clar, és que totes tenen el seu jardinet, la seva caseta ben maca, el jardí ben recollidet, ben net, amb una font d'aigua, segur que pel darrere deuen tenir piscina o alguna cosa, però clar, és que aquí hi havia una que es venia ara mateix, que clar, tenia 6 habitacions i 4 lavabos, clar, així jo també he vist bé. Algo que no m'acostumaré res d'aquesta ciutat és que la gran majoria d'escoles que són privades estan segregades per sexe, és a dir, hi ha unes escoles que són només de nois i unes altres escoles que només són de noies, i a més van amb uniformes tots, però aquests uniformes com clàssics i antics, una mica rococo. Doncs m'acabo de
acabo de coincidir amb la sortida. Estic baixant unes escales i no em vull matar, per això parlo una mica més lent. Però acabo de coincidir amb la sortida d'una escola i totes les alumnes eren noies que anàvem amb el seu uniforme i la veritat és que és algo que no entendré perquè és que semblaven literalment noies de la sèrie, com es deia la sèrie? Ai, se m'ha oblidat. El cuento de la criada. Algo superantic, ui, quin susto. Algo superantic i superantiquat, que de veritat que és algo que no entendré, però bueno, acabo de trobar. Però bueno, crec que he trobat unes piscines aquí. Bueno, no és piscina, és una platja amagada. Buah. Que això no és públic ni... Això és públic, entenc, perquè jo he pogut baixar així tranquil·lament. Sí, això és públic. Mireu quina passada on estic, 1, 2, 3. Aquí amb els seus provadors darrere perquè et puguis canviar. Una platja així super privada. Bé, és que no és privada, és super amagada, aquesta me la guardo sí o sí. No us fico el nom perquè vull que sigui secreta. Bé, és una platja molt petita. Té aquí com el seu wharf, aquest pont de fusta que tenen amb unes escales perquè et puguis sortir de l'aigua i tal i puguis saltar, però és una platja molt petitona, mireu, Ara, si tingués banyador, amb el temps que fa, sembla que a la càmera sembla que no faci molt bo, però creieu-me que fa molta xafogó i molta humitat i em faria un banyito sí o sí, però bueno, no tinc banyador. Bueno, i per fi, després d'una hora, bueno, més d'una hora, perquè sí que és cert que m'he desviat per anar a la platja aquesta que he trobat així super random, però la veritat és que creuar-se tot aquest districte he tingut d'haver una hora i alguna llarga, però volia veure si valia la pena o no viure en aquesta zona de la ciutat. I clar, veus les cases i tot el que envolta, clar, entens que sí, que és un dels millors districtes per poder viure-hi. Ara necessites molts diners per poder estar aquí, Però bueno, per fi he arribat a l'altra zona del parc, no sé com es diu, us ho deixo per aquí sota, però clar, la veritat és que, clar, és una zona increïble, mireu. Valia la pena una mica venir fins aquí. Doncs me'n vaig direcció cap allà, que sembla que es pot veure la City i crec que també es pot veure el Harbour Bridge. I jo sé que ho dic molt i em repeteixo sempre dient el mateix en tots els vídeos, però creieu-me que la quantitat d'espai verd que hi ha en aquesta ciutat és algo increïble, I us dic sempre, no us podeu fer la idea de com és aquest contrast entre ciutat, ara aquest tros zona verda i aquí al costat la zona de bahia amb vaixells i barcos, de veritat que és una passada. Però bueno, veig que aquí davant hi ha un banc super ben ubicat, amb les vistes al Harbour Bridge, tota la zona de Barangaroo, la City i tal, i crec que després d'aquesta caminata que m'he fet avui em mereixo ara un descans i disfruteu d'aquestes vistes tal com ho faré jo ara. He descansat una miqueta i me'n vaig cap aquí, que hi ha una parada del ferri, perquè tinc una hora i mitja més o menys fins que arribi a casa i si perdo el ferri no sé molt bé com tornar, així que espero arribar a temps i així també us ensenyo unes imatges xules.
Ho sento, però m'he hagut de desviar un moment per ensenyar-vos que és una jacaranda. Mireu aquest arbre, que florit i que colorit està. He arribat a la parada del ferri, però crec que l'he perdut. O sigui, em tocarà mirar els horaris del ferri i si l'he perdut, doncs m'hauré de buscar una solució. He vist que després hi ha una altra manera que he de caminar com 10 minuts, agafar un bus i donar tota una volta per allà. Bueno, no sé. A veure què diu ara els horaris. Doncs efectivament he perdut el ferri, però bueno, hauré d'esperar 45 minuts fins que no torna a passar el següent, però és que si no l'altra manera ho estava mirant ara i m'havia d'anar fins a Sant Leones, que està a North Sydney, caminar 10 minuts, agafar un bus, arribar fins allà, després agafar un altre bus i després 2 metros, va, un follon. Prefereixo esperar-me aquí, us ensenyo les imatges xules i així també ho veieu. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Doncs bueno, ja estic al carrer de casa, a Bondi, i m'he hagut de ficar Jalsaiet, que el ferri ha agafat una mica de fresqueta, però bueno. A veure, com es deia? Hunters Hill, la zona, el barri aquest que hem anat a veure. És el millor barri per anar a viure? Bueno, a veure, es veu que és un bon barri, però ja et dic, sincerament, no és l'adequat per com sóc jo. És a dir, a mi m'agrada una mica més que hi hagi una mica més de jaleo, de moviment, d'alegria, i a veure, és una mica una zona que és molt tranquil·la, és una zona més familiar, una zona més de retiro. Però bueno, és el que dèiem una mica abans. Jo crec que aquestes enquestes ho fan en funció d'un seguit de paràmetres, doncs, com això, no? Seguretat, proximitat a la ciutat, m'invento, no sé, escoles, aquest tipus de variables, i suposo que deu ser una de les més considerades per aquests aspectes, però ja us dic, per mi ara mateix no seria l'adequada. Però bueno, espero que hagueu gaudit tant com jo d'aquest trajecte que he fet avui. Ens veiem en els propers vídeos i que sobretot sigueu molt feliços.